up. Està molt valenta, està aturant les furgonetes amb el seu cos. S'acaba de sentir. En aquests moments s'han envalentonat un grup. Han intentat assaltar dos furgones policials. Ara sí que hi ha una massa que sembla que està dominant el moviment dels Mossos d'Esquadra. Ha vingut un altre grup a rescatar-los i sembla que s'han vist desbordats. Sembla que surten de nou, hi haurà càrregues. Hi haurà càrregues i estem... acaba de caure un Mossos d'Esquadra. Les furgones van i venen i la gent està entrant en aquest joc de perseguir a les furgones i... per deixar passar l'ambulància i en aquests moments aquí a Diagonal estan armant unes barricades. Hem trobat uns palets. Acaba d'obrir un pas, el qual aprofiten per fotre uns acelerons. Un cop més, Mossos d'Esquadra estan a punt de... Hi ha hagut un gesto d'escarmentar a un que va vestit de pirata, però no sé si el mosso ha ensopegat. Estan apuntant amb bales foam en aquests moments. Estan apuntant amb bales foam. Ojo! S'han tornat a trobar la barricada que no para de renéixer. Segons després d'aquesta desbloquejada.
aturar un intent de càrrega aquí a carrer Rambla Catalunya. Acaben de sortir la furgoneta, tornen a entrar. Veiem un escopeter, policies, Mossos d'Esquadra, amb un escut rodó, protegint un escopeter, aquí. És la brigada del gomet groc, tot i que no tots porten gomet groc. Pot ni descansar un moment, que ja tenim una altra furgona. Marxa amb la furgona policial, es torna a alimentar el foc. Es repeteix de nou la mateixa escena. Policia s'obrint el pas de la Diagonal. I tenim aquí canvi de roda. I al fons il·luminat unes flames de bastanta altura a Diagonal amb Jardiners de Gràcia. Estem ara a Passeig de Gràcia, Aragó. Tenim aquí la típica escena de selfies davant de la barricada. Una escena que ja s'ha fet bastant comú als carrers de Barcelona. Estem a Rambla Catalunya. Estan apuntant amb la canonera.
acaben de disparar.